Coll, en representació de la família Coll i, a més, president del Consell Assessor d'INECA, diputats, senadors, amics tots. En l'Institut d'Estudis Humanístics Coll a l'Entorn vam creure interessant de constituir un premi, el Premi Miquel Coll a l'Entorn, amb un objectiu ben clar: premiar aquella persona o entitat que durant l'any, de novembre a novembre, s'hagi distingit per promoure amb el seu exemple vital els valors de l'esforç, del gust per la feina ben feta, de l'estima pel rigor i l'excel·lència, del treball, de la constància i de defensa de la dignitat nacional de Catalunya des de la moderació i sense renúncies. Quan vam tenir la junta directiva del 26 de novembre de l'any passat, perquè la decisió es pren sempre entre la data de la Fundació de Unió Democràtica, el dia 7 de novembre, i la mort, el traspàs del Miquel Coll a l'Entorn, doncs vam considerar que el pare Abat reunia totes aquestes condicions amb escrit. Sobretot per la seva capacitat de fer una prèdica, un testimoni positiu i a la vegada entranyable dels mons que vivim i del que en definitiva la nostra societat desitja i necessita que se li digui. Aleshores es va prendre aquesta decisió, es farà l'entrega del premi, que consisteix en un bust del senyor Coll, i per fer una mica de glosa li demanaria al nostre secretari general que prengués la paraula. Moltes gràcies, Llibert, president d'INECA, pare Abat.